vingut a fer una cross. Ja, divertir-se. És difícil, però a la vegada fàcil. Bueno, clar, per ella, per mi no. El més important és... participar. És participar i arribar a la meta. Perquè, és una cosa que es fa només un cop a l'any i estem junts, tots junts. M'agrada fer esport perquè mola córrer. Per tenir una vida més sana i més... passar-s'ho bé, només. I perquè ens agrada. Perquè és molt divertit. Perquè està, llavors, corres i... sí, és divertit, també. Això també és divertit. Jo fora de l'escola faig ball els dilluns, els dimecres i els diumenges. Jo fora de l'escola faig atletisme. Faig ball i zumba. Jo futbol. Faig béisbol.